Grama TV. Doncs 13 anys jugant a Can Barça, des del Benjamí fins, fins al Barça B. Vaig anar al Nàstic després, després es venia a la UDA Gramenet, que jugaven al Caldelfondo, i després un periplo per equips de Catalunya. No? Llavors, el futbol de llavors era molt diferent, ara és molt més tècnic, s'ha modernitzat molt, els entrenadors doncs, també han canviat molt. Les xarxes socials també abans no hi eren, ara doncs, els jugadors doncs, bueno, doncs, poden experimentar i explicar coses que abans no podíem més a més. I la veritat és que bueno, doncs, ara em toca fer doncs, la labor que feia el meu pare de llavors quan jo era jugador, no? De fer el tutor del meu fill. Sí que és cert que ara ja amb 19 anys doncs, poques coses ja li puc dir, ell ja ho té bastant clar. I bé, la veritat és que molt, molt content de seguir-lo. I ara acabarà la seva etapa de formació, ara ve l'etapa de sènior, i esperem que tingui sort amb les lesions i continuï jugant com ara. Bueno, doncs, principalment des que era petit, el meu pare sempre m'havia vist doncs, tot des de futbolista, i a mesura que he anat creixent com a la meva etapa de futbolista, doncs, el meu pare m'ha ajudat molt, sempre ha sigut un punt de referència i m'ha donat molts consells dels quals jo he aprofitat molt. Encara que hi ha moments en què l'hauria de pogut fer més cas, però sempre l'he fet cas i l'he considerat un punt de referència al meu pare. Va ser una etapa curta, va ser un any només, però va ser molt intens. Va ser un any que vam aconseguir l'ascens a segona B. Vam fer un play-off espectacular i una lliga molt bona. Hi havia tercera divisió llavors, era una lliga molt complicada, hi havia equips molt, molt forts. I nosaltres per això teníem un bon equip, teníem un bon cos tècnic i un bon president. No? Llavors es va aconseguir un ascens molt, molt somiat per la ciutat i pel club. I va ser, per mi va ser una etapa curta, ja et dic, però molt intensa i molt content. Vaig fer molts amics, molts companys i tinc un record molt maco. Bueno, doncs, principalment doncs, l'estil de joc ha canviat molt. Ara l'estil de joc és doncs, una miqueta més tècnic, també és molt més físic. Jo, bueno, no he pogut veure molts partits quan ell era jugador, però ell m'ha comentat també doncs, que els entrenadors han canviat molt, l'exigència ha canviat molt sobretot, i ara doncs, es reclama com un futbol com molt més tècnic i molt més físic comparat amb els altres anys. A veure, el somni de tots els jugadors és poder arribar al màxim a dalt possible. A més, jo, com que vaig estar molts anys allà al Barça, doncs, des de petit doncs, tenies la idea d'arribar a dalt. Em vaig quedar un pas, però bueno, va ser una etapa molt bona. Però pateixes molt més sense parar. Primer perquè el teu fill pues, jugui bé, segon, pues, per al cas d'ell, pues, amb el tema de les lesions, que ha tingut dues lesions molt, molt fortes durant la seva etapa de formació, s'ha pues, patit molt, molt, molt. No, doncs, he patit dues lesions molt greus, però gràcies a la meva manera de ser, gràcies als consells que m'ha donat el meu pare, he pogut remuntar aquestes dues lesions. I bueno, ara puc seguir jugant a futbol, estic al juvenil B de la Grama i bueno, estic gaudint molt del futbol ara mateix. Ell va tenir la primera lesió quan va fer 16 anys i jo patia perquè em digués que volia deixar el futbol. En cap moment el vaig pressionar i va dir, papa, jo em vull recuperar. Es va recuperar molt bé, va jugar i l'any següent es va tornar a lesionar de l'altra cama. Em va dir el mateix, em va dir que volia continuar, que volia lluitar per ser futbolista i això pues, em va demostrar que era un tio molt madur. I poques coses li vaig poder dir, perquè tot va sortir d'ell. Doncs principalment em considero un jugador molt polivalent. Puc jugar a diverses posicions, fet que considero un rol molt important dins d'un equip, ja que en qualsevol moment de l'entrenador em pot situar en un equip. També em considero un líder, ja que puc ajudar les altres persones, soc bastant empàtic i puc, no sé, em considero una persona doncs, que pot liderar l'equip fàcilment i portar doncs, a l'equip a una bona posició de la classificació. El consell que li dono és que disfruti jugant a futbol, que no es marqui cap meta, cap d'allò d'arribar a qualsevol equip, que sigui que disfruti jugant. La veritat és que el vinc a veure entrenos, el vinc a veure partits i sé que disfruta molt.
i el consell és que, mira, que no que disputi jugant, que no es lesioni sobretot, que intenti evitar que sigui una persona, que és molt important també en el món del futbol, i que arribi on hagi d'arribar, que això el temps ja li donarà, li treurà la raó. Doncs aquesta temporada ja ha anat uns quants cops convocats amb el juvenil A, però la meva il·lusió i el meu principal objectiu seria doncs, debutar amb el juvenil A, poder jugar i bueno, jugar i gaudir del futbol, perquè des que vaig patir les dues lesions, jugar a futbol és el que més m'ha agradat, encara que sigui, i bueno, doncs, principalment jugar i poder gaudir del futbol.